Així sona l'Orquestra Africana de Barcelona. Professionalitzada l'any passat, reuneix artistes catalans i africans que es dediquen a la interpretació i a la recerca dels clàssics de la música africana moderna per apropar-la al públic barceloní. Nosaltres toquem clàssics de la música, però el que passa és que estem treballant un gènere que és la música africana, però no deixa de ser clàssics, i el que estem fent són transcripcions. Els músics treballen en partitures igual que si estiguéssim tocant Bach o estiguéssim tocant Beethoven, no? Vull donar a la gent la meva música. Quan canto, vull mostrar-los el ritme del meu país, perquè sóc africà, sóc senegalès. A diferència d'altres bandes, l'orquestra recull peces de punts geogràfics com Zimbàbue, el Congo, Nigèria, Mali o Senegal, i crea un repertori divers i perfectament documentat en el qual també s'inclouen instruments tradicionals. Els temes formen part de la música popular moderna de l'Àfrica Negra, que va sorgir a mitjan segle passat. El que fan bàsicament és recuperar el jazz i la música cubana i fusionar-la amb ritmes propis, vale? I llengua pròpia. Llavors, cada país té els seus propis ritmes, la seva pròpia llengua, i això genera un estil nou. Paral·lelament a la formació de l'orquestra va néixer l'Escola de Música Africana, un projecte de recerca per documentar la música d'aquest continent, sovint de tradició oral. Yeah.